Bon dia, som alumnes de tercer d'ESO i ens agradaria fer una petita crítica sobre l'esquerda salarial, un problema que ja ve des de molt abans. Per a nosaltres ens agradaria parlar específicament el problema dins d'Espanya. Sense les dones no hi ha revolució! Sense les dones no hi ha revolució! L'esquerda salarial consisteix en la desigualtat dels sous dels homes respecte a les dones. Les dones cobren menys que els homes i en la vellesa som més pobres. Aquest problema dins d'Espanya no només existeix, sinó que cada cop es va fent més gran. Actualment, les dones guanyen entre un 12,7% i un 30% menys que els homes en cas que guanyin menys. En aquesta afirmació hem volgut posar un exemple perquè es vegi més clar. Un home que treballa en una empresa privada durant 8 hores pot arribar a cobrar al mes 2.500 euros. En canvi, una treballadora que treballa les mateixes hores, al mateix lloc i amb la mateixa carrera universitària en cas que hi hagi, només pot arribar a cobrar 2.183 euros. Segons les dades de l'estudi Esquerda Salarial i Sostre de Vidre avançat per als tècnics d'Hisenda i elaborat a partir de les dades de l'Agència Tributària, de mitjana, elles van cobrar 4.754 euros menys que els seus companys masculins el 2016, és a dir, un 12,7 menys que ells. És la conseqüència de diversos factors que caracteritzen el mercat espanyol. Les dones cobren menys que els homes i ocupen menys càrrecs de responsabilitat que els homes. Perquè veieu més clar aquest article, a continuació teniu en Josep Puig parlant d'algunes dones les quals ens expliquen la seva experiència. Hola, jo sóc Josep Puig i avui estic amb una dona que és un clar exemple del masclisme a l'hora de parlar del salari. Podria explicar-nos què és el que et va passar? És clar, quan vaig començar a treballar com a caixera en l'establiment on ho feia, em van començar a pagar menys que els meus companys homes. Això era degut a que el fet de ser dona doncs podia quedar-me embarassada i això seria perjudicial per l'establiment. Després, al cap d'uns mesos, va ser així, ho podeu veure, i doncs em van acomiadar. Em va semblar molt injust, ja que el fet d'estar embarassada doncs no té res a veure amb el fet d'estar malalta. Vaig informar-me i a moltes noies de la meva edat els hi va passar el mateix en la meva situació. Moltíssimes gràcies per explicar-nos la teva experiència. Una estadística del diari ABC revela que el 25% de les dones en el seu estat de gestació acaba perdent el seu treball. A continuació, us deixarem en unes altres entrevistes que he fet a unes quantes dones. Hola de nou, explica'ns què és el que et va passar. Bon dia, doncs jo era fixa en una empresa en la que treballava des de feia 5 anys i mig i un dia em vaig adonar que el meu company d'oficina, que treballava allà des de feia 6 mesos, cobrava bastant més que jo fent el mateix horari que jo. Això, en algun moment ho vas comunicar a algun superior? Al principi em feia molta por comunicar-ho perquè tinc una família i no podia considerar que ens fessin fora. Finalment vaig decidir fer-ho i vaig tenir una gran baralla amb el meu cap i em van fer fora. No em penedeixo de res realment perquè això va provocar que sí, que em fessin fora del treball, però em va obrir les portes per considerar-me una persona igual que les altres i no inferior a ningú. Moltíssimes gràcies per la teva aclaració. Esperem que tot sigui així. Ara entrevistaré a dos adolescents que venen directament de Plaça Catalunya, on s'ha produït una manifestació feminista. Hola! Hola, podríeu posar-nos sobre els vostres cartells? I tant, en el meu fica Same Work, Same Salary, que vol dir el mateix treball, el mateix salari, perquè les dones no cobrem el mateix en els sous que els homes i degut a això avui hem sortit a manifestar-nos desgraciadament perquè algun dia no haguem de sortir-ne. Sí, nosaltres això encara no ho hem patit perquè estem estudiant, però quan acabem els nostres estudis acadèmics doncs no volem trobar-nos amb aquest fet. Moltes gràcies per la vostra opinió. Esperem que mai més hagueu de sortir al carrer per manifestar-vos per una cosa com aquesta. Com heu pogut observar, a l'esquerda salarial li queda molt per existir. Per intentar remediar i minoritzar tots aquests anys, ara tornarem a l'oficina on l'Alba, el Joan i l'Alícia ens explicaran algunes alternatives que hem trobat. Hi ha diverses alternatives que podríem aplicar a la resolució d'aquest problema. Per començar, necessitaríem un impuls legislatiu decidit que premia les empreses amb els millors resultats respecte pel que fa a l'esquerda salarial. Hi ha moltes mesures que es poden adoptar per a discriminar positivament a la dona en l'empresa. També creiem que es necessiten baixes paternals obligatòries i paritàries que penalitzin la decisió de tenir un fill pel fet de ser dona i que tant el pare com la mare tinguessin la mateixa baixa. A l'hora de buscar treball, una de les més interessants és fer un currículum sec.
en el qual no apareguin ni l'edat, ni fotografies, ni el gènere de la persona, ja que així no es discriminaria a la dona per si està o no en edat de tenir fills. Seguirem intentant buscar alternatives amb el que objectiu de que l'esquerda salarial mai no sigui un problema. Des d'aquí volem donar forces a totes les dones i totes les persones que lluiten diàriament amb algun tipus de masclisme. Lluitarem perquè algun dia tots siguem tractats com mereixem, amb igualtat. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is the singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this, that she takes him by.